dictamen de la Comissió de Comptes de data 7 de febrer del 2014. Aprovació del conveni tipus de col·laboració entre la Generalitat, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i l'Ajuntament de la Font de la Figuera per a la coordinació de les actuacions en matèria de normalització de la llengua. S'ha procedit a l'examen de l'ordre 3/2014 del 13 de gener DOC número 7194 del 7 de novembre del 2014, per al qual es convoquen ajudes econòmiques destinades a municipis, mancomunitats de municipis i entitats locals menors, que realitzen activitats de promoció de l'ús de valencià, on s'especula en la seva clàusula octava de l'anex primer que en el cas d'haver firmat o signat el conveni de col·laboració amb la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i es formi part de l'Agència de Promoció de València, l'IVA, s'obtindrà major puntuació segons el procediment d'otorgament de la subvenció. Vist que es pretén crear un servici de promoció de València per a promoure en els diferents àmbits i actuacions municipals, per a dinamitzar i impulsar l'ús del valencià en l'interior de l'entitat i facilitar assessorament en els aspectes lingüístics i de llenguatges específics, per a recolzar la traducció i correcció de textos de les publicacions i de tots els textos que hagin de tindre una àmplia difusió, per a organitzar cursos d'ensenyança del valencià per al personal funcionari, empleat públic i població adulta, i per a prestar un servici públic d'assessorament legal i administratiu en assumptes de drets lingüístics i sent voluntat d'esta corporació portar a efecte la dita actuació, esta comissió acorda proposar l'aprovació del conveni de col·laboració que consta l'expedient. Alguna reacció? Sí, passa el micròfon. Anem a veure. Sí. El Partit Popular, després, a més, així ho vaig fer entendre al senyor conseller, el senyor Muñoz, el conveni obliga a l'Ajuntament a contratar a una persona que porti l'oficina de promoció i ús del valencià. Seria augmentar la plantilla de l'Ajuntament. Així, en un informe del secretari interventor que li vaig demanar en la mateixa comissió, diu clarament que hauria de contemplar-se pressupostàriament. Això l'equip de govern ho té prou per fet i sin intenció. A més de veure que l'oficina es pot constituir quan la població té més de 5.000 habitants. Per tant, el Partit Popular va votar en contra per aquesta qüestió i segon perquè crec que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en aquests moments no està ni defendent la nostra llengua valenciana ni siquiera té la honestitat de poder-nos aprovar o mantenir el nostre valencià. I dit això, vull recordar-li al senyor Muñoz, puesto que ell és el de promoció, i també la senyora Vila, a Irene, de que tant que voleu firmar convenis per replegar subvencions, perquè sé que va contestar-me que això és per replegar, efectes de replegar subvencions, i recordo que en el mes d'agost va deixar escapar una subvenció, jo diria que més de 1.500 euros, per a la promoció i l'ús del valencià. I no m'ho estic inventant perquè està publicada en el boletí, que la Font de la Figuera no ha recibit aquesta subvenció perquè no l'ha demanat correctament. Per tant, el Partit Popular està en contra de que s'augmenti la plantilla només a una persona perquè parli o redacti en valencià. En quant a qualsevol empleat avui en dia està molt preparat per fer aquesta feina i aquesta funció. Anem a ahorrar, senyor Muñoz, i no augmentem la plantilla que l'Ajuntament no necessita més empleats, avui per avui. I a la pròxima, doncs, procure que no se li escape ninguna subvenció, perquè es contradiu una cosa amb una altra. I ara pot dir-me que soc demagoga i que soc populista. El que soc és realista i estic defendent els interessos d'un poble, no els meus propis, els interessos d'un poble. Per tant, repeteix el Partit Popular, anem a votar en contra. Bé, per contestar-li simplement començaré des del mig. Jo com la Junta de Govern no ha emès ninguna resolució fent ninguna valoració al respecte del que ha de fer o no ha de fer l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, vaig abstindre'm de fer qualsevol valoració. I
ja per ahir. Després, sí que és cert que, anem a veure, si se signa un conveni en la Conselleria de Cultura, Conselleria de Cultura governada per la senyora Català. No sé si vostès voldran normalitzar-li també el nom, per això ja és qüestió segur. En companyia de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que avui per avui és la competent en regular i en adequar com i de quina manera hem de promocionar el valencià. I ja li dic que no entre en altres polèmiques i en altres cortines de fum que vostè vulgui utilitzar. Així, l'Ajuntament, en acord de Junta de Govern, el que va plantejar va ser que n'hi haguera el tramitar este conveni marc. Conveni marc vol dir que és el format en el que es trasllada tant la Conselleria de Cultura com d'Educació, Cultura i Esports com l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, precisament per a la normalització i per a la promoció del valencià. Aquesta subvenció, este conveni marc, si se signa, evidentment és una intenció de que conforme ha llegit el secretari en el seu informe, de poder tindre més punts respecte a algunes de les subvencions que se tramitaran. Jo li vaig explicar en el plenari anterior, però vostè sembla que té la memòria curta o no sé, o és simplement una qüestió de voluntat, que aquella subvenció es va tramitar, aquella subvenció es va tramitar precisament per a l'edició de la revista del poble, en la que se requeria un número mínim d'edicions anuals, i com l'Ajuntament es cenyix i es restringeix al seu pressupost, el que va fer va ser controlar, i en el moment en què vam allargar la següent edició per a que entrara l'any següent per a poder-la fer i per a poder-la pagar com calia, per això mateixa no vam tindre els quatre números que teníem ixen, per això es va desestimar aquesta subvenció, i això és l'argumentació. Però vostè pot argumentar i canviar i mesclar arguments conforme ubica. Este conveni sí que és cert que obliga a contractar, però no planteja ni com, ni de quina manera, ni quan, ni igual que se puga fer en altres àmbits, el que puga haver, potser l'Ajuntament pot plantejar una contractació d'unes hores determinades conforme poden haver en altres serveis, o l'Ajuntament pot replantejar-se el que de cara a que n'hi hagi una contractació, pues que se puga fer plantejant-se en altres ajuntaments també. Això no limita res aquest aspecte, i en aquesta línia és la que en la intenció de poder tindre més puntuació de cara a que això subvencioni llibres de festes, revistes, publicacions i tot el que se passa precisament per a poder tindre més puntuació. Ja està. Sí. Simplemente iba a decirle al senyor Muñoz que la línia de subvencions no era per revistes, la línia de subvencions, com bé diu la resolució del 25 de juliol del 2013 de la Conselleria d'Educació, per la que se conceden ajudes econòmiques destinades a municipis i mancomunitats que realitzen activitats de promoció de l'ús del valencià, no parlar res de ninguna revista. Si se li ha escapat la subvenció, pues, ho lamentem, i ho lamentem tots. Jo, el que me llama la atenció és que estic sentint lo de que n'hi ha que rescatar el valencià. Jo, mi abuelo, era del segle passat de la Font de la Figuera i sempre l'ha sentit parlar en valencià. No tenim que rescatar-lo mai ningú. Ara li dic una altra cosa, que a mi me pareix molt bé, que se parla en valencià. Bueno, és que en la Font de la Figuera jo crec que quasi tot el món parla valencià, no crec que... Però també vaig a dir-los una cosa. Jo estic cansat de dir-los que jo no llegis les mocions en valencià. Me costa molt llegir-les. Entonces, senyor alcalde, senyor secretari, per favor a mi traduïm-les al castellà, perquè els PSOE sí que les fan en castellà. Però estos senyors del Compromís no. I jo els diria, si no me les fan en castellà, jo sempre dic, voto que no, per no saber-les leer. Jo el que sí que me plantejaria un poquet és rescatar al contrari el castellà. Perquè és lamentable tindre xiquets de 6 anys i 7 anys i que no entenguen el castellà. I estàs llegint-los, sí, Irene, sí.
Sí, Irene, no. Claro que son listos, pero si no se la enseñen, de per sí en casa se parla en valencià, com és molt normal. Però els únics que saben el castellà són els que tenen les mares de caudet. Perquè els demés estan llegint-los en valencià i estan dient encara que és venir i tens que dir-los tal. I que a mi em pareix molt bé que se parli en valencià, claro que sí, però és que jo no sé quin problema hi ha en valencià perquè tot el món se'n parla en valencià. Això de rescatar, pues sí que rescatem-lo, anem a fer-ho millor, si pot ser, però plantegeu-se també en el castellà. Jo crec que també m'ho plantejaria, això de rescatar el castellà, perquè no anem a entrar en les coses que ni és moment ni puesto. Però que sí que els pobrets no saben parlar en castellà, això també jo m'ho plantejaria. I el valencià, i d'ara que te pega per el valencià, normalment no ens faltava l'Acadèmia de la Lengua en el català, que no vull entrar allà que no estic informat. Però, senyores, a mi per favor, traduïm-me les mocions. Si no, es tornaré a dir, vote que no perquè no sé llegir res, gràcies. Mi abuelo se me ha parlat en castellà, en valencià. Per concloure, simplement deixar clar que torno a repetir que la portaveu del Partit Popular ha dit que la subvenció era per a la promoció del valencià perquè s'havia argumentat i els diners que anaven gastats en la línia de lo de la promoció del valencià era precisament ixa revista, ixa periòdic que se fa ara. Per tant, vostè pot distorsionar de nou el que li dona la gana, però és que ja li ho he explicat abans. Però bé, el tema de la immersió lingüística és una qüestió important, senyora Lluch, i d'aixa línia és la que s'ha de treballar i d'aixa línia és la que pedagogs i lingüístics i demés treballen i plantegen el que les llengües, un xiquet pot aprendre tantes llengües com escolta, i en aquesta línia és la que s'ha de fer, però avui per avui ni hi ha mitjans de comunicació en la nostra llengua, el valencià està normalitzat en l'àmbit administratiu, i com això és una administració pública, precisament el que s'intenta és normalitzar el valencià perquè el castellà està normalitzat en l'àmbit administratiu. I després, jo no vaig entrar en més polèmiques sobre l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Jo, si me permetixen, jo crec que és més, i això no és una valoració de la Junta de Govern, és una valoració de Vicent Muñoz Jordà. El problema de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua es diu castellano i català. Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Punt número 12. Sessió gratuïta de l'ambulància per la Creu Roja. El dictamen, el senyor secretari. Sessió gratuïta ambulància de Creu Roja, dictamen de la Comissió de Comptes del dia 7 de febrer del 2012. Atenem els següents antecedents i consideracions. Vist l'acord plenari de data 28 de març de 2012 d'aquest Ajuntament, on s'establia l'aprovació del conveni de col·laboració per a la sessió gratuïta d'ús del vehicle marca Fiat Modelo Ducato 2006, furgó 35 llarg, sostre o no sé de característiques, transformant l'ambulància de suport vital bàsic que l'Ajuntament de la Font de la Figuera realitza a favor del Comitè Comarcal de la Creu Roja Espanyola a Moixent. Comunicar-se l'esmentat acord als ajuntaments de Moixent i Fontanars de Saltpolins per a la seva aprovació i signatura del conveni posterior. Vist l'escrit presentat per Miguel Ángel Parada Sanchís, president del Comitè Comarcal de Creu Roja Espanyola de Moixent, en representació de la Creu Roja Espanyola, on manifesta la dificultat degut a la titularitat compartida per els tres ajuntaments indicats en l'apartat primer per obtenir la targeta de transport, al no haver un titular únic, i a més ser persona distinta de la propietària, la que disposa el vehicle i presta el servei, proposant el reconeixement de la propietat per a la Creu Roja i per tant la cessió gratuïta del vehicle i l'autorització per a procedir a l'immediat canvi de titularitat del vehicle. Atenem a l'establir pel reglament de béns de les entitats locals, Reial Decret 1372/1996 de 13 de juny
i la llei 8/2010 del 23 de juny de la Generalitat de règim local de la Comunitat Valenciana, per tant, que sotmet a la consideració de l'Ajuntament en ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment i definitivament en el cas que no sigui present al·legacions en ja de termini d'exposició pública la desafectació com a bé de domini públic del vehicle marca FIA de la furgoneta Ducato, adquirit en automoció i transformat en ambulància de suport vital bàsic, de la qual ja es va cedir l'ús al comitè comarcal de la Creu-Roja de Lluçà. Segon, exposar aquests acords de desafectació al públic per a termini d'un mes, mitjançant dicte que s'incentrarà en el Boletí Oficial de la província i en el Tauler d'Anunció del Municipal. Tercer, aprovar la cessió gratuïta condicionat a la previsió definitiva de la desafectació indicada en l'apartat primer de la furgoneta Fiat Ducato. Quart, exposar aquest acord de cessió al públic per a termini de 15 dies mitjançant dicte que s'incentrarà en el Boletí Oficial de la província i en el Tauler Municipal de l'Ajuntament. Quin, el Comitè Comarcal de la Creu Roja Espanyola, Moixent, s'obliga a destinar l'ús del vehicle als fins propis de l'institució. Sext, habilitar el senyor alcalde per a tot allò que en rigor siga necessari per al compliment d'aquest acord. I sèptim, notificar el present acord als representants de la Creu Roja Comarcal Moixent i als ajuntaments de Moixent i Fontanals de Sant Feliu per a que aproven igualment l'esmentat acord. Apoyem perquè Moixent i Fontanars en fan i no hem de quedar-se nosaltres tampoc, que sí que estem d'acord. Bé, nosaltres, jo com a regidor i la senyora Lluc en la legislatura anterior vam participar en el plantejament per a que aquesta furgoneta tinguera la seva finalitat, per a que entre els tres ajuntaments es fera aquesta donació, aquesta cessió, aquesta cessió d'ús i, evidentment, tant a nivell de regidories com a nivell institucional sempre hem intentat participar totalment en la Creu Roja precisament per la tasca que es desenvolupa. Nosaltres la part de la desafectació no la tenim clara i simplement com sabem que va eixir aprovat, simplement ens abstindrem al respecte per una qüestió de tindre dubtes en aquesta línia i ja està. No, simplement que el que considerem és que tenim clar que a ells es va facilitar aquesta donació, però el que no tenim clar és que al ser un bé públic pagat en fons públics, el fet que n'hi hagi aquesta desafectació simplement és una qüestió de dir que entenguem que va facilitar-los la feina i per això mateix no anem a votar en contra per la feina que fan i demés, però com el tema de la desafectació d'aquest bé públic ens quedava un poc això, precisament per això hem decidit abstindre'ns i ja està. El Partit Socialista estem a favor de la Creu Roja que tingui la seva ambulància, però dir-los al ple d'aquest ajuntament que l'ambulància antes, l'any passat, l'any passat, el 2011 no va cobrar res, el 2012 tampoc. Estic parlant-vos des de la regidoria de festes que contrata l'ambulància i es facilita, és perquè ho sabem. Però l'any passat ja ens van cobrar totes les hores. Totes les hores ens van cobrar i a mi no m'ho pareix mal. Però perquè ho sabeu, que cobra les hores i la soia. Però si no ho sabíeu, que no ve de pares. Simplement, matisant un poquet, la senyora Lluc i jo, que estàvem en aquella, en la legislatura anterior, i simplement perquè queda constància també, la part que li corresponia a l'Ajuntament de la Font de la Figuera venia d'un dels propòs de la Diputació, que crec que eren al voltant de 50.000 euros, al voltant una cosa així, no recordo exactament la quantitat,
I per tant, evidentment, quan alguna regidoria ha fet alguna activitat, la regidoria de festes, evidentment, pot tindre una quantitat més elevada, perquè són més dies, però quan altra regidoria, com per exemple la de joventut, ha fet alguna activitat, ha pagat al voltant de 260 euros per aquesta activitat. Per tant, simplement, ja dic que és una qüestió de que ens causa un poc d'estranyesa això, que entenguem que va ser funcional, però que per això mateix és el fet. Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstenció? El senyor alcalde volia comentar a tots els membres del consistori que el dia 18 de febrer es farà la presentació del llibre de jornades d'història i arqueologia en la seu de la Beneficència, en el carrer Corona, en València, i el dia 21 es presentarà així, en el Centre Social Polivalent. Ara es farem entrega d'un exemplar del llibre i del saludar. Bueno, sols a la sessió.